L'Altra Editorial publica entre 12 i 15 llibres l'any, tant d'escriptors catalans com d'estrangers, tant novells com consolidats. En el seu catàleg hi conviuen escriptors catalans com Toni Sala, Irene Pujades, Laia Vinyes, Guillem Sala, Maria Guasch o Maria Climent, i escriptors estrangers com Lucia Berlin, James Alter, Maggie O'Farrell, Vivian Gornick o Carson McCullers. Aquest és el projecte personal d'Eugènia Brogi, que l'any 2014, després d'una carrera editorial que va començar a Londres i va passar per les grans editorials del país, es llança al mercat amb una editorial petita, literària i independent que bateix amb el nom de l'Altra Editorial. Alguns dels trets més destacables del seu projecte editorial són l'aposta per una literatura exigent, que no estigui renyida amb l'accessibilitat, l'edició a fons dels textos i les traduccions, una ferma política d'autor i la convicció que la lectura genera lectura. L'Eugènia no s'hi posa per poc. Doncs som-hi tots, a llegir s'ha dit. Per molts anys i llarga vida a l'Altra Editorial.